Com bé sabeu, els experts han dividit tota la història en diferents etapes. La primera etapa seria la prehistòria. A continuació aniria l'edat antiga, que és la que vam estudiar l'any passat. Seguidament l'edat mitjana. Després l'edat moderna i l'actual, que seria l'edat contemporània. L'últim esdeveniment important seria el que estem vivint l'actual. Si recordeu, l'edat antiga era l'època dels faraons, de la mitologia grega, de la sirena, de Medusa, del Minotaure, i també era l'època de romans, dels gladiadors i de les lluites al Coliseu. Segurament es preguntareu què va passar entre l'edat antiga i l'edat mitjana per canviar d'època. Doncs bé, tot va començar l'any 476 després de Crist. A Roma es va situar la capital d'uns dels grans imperis d'aquesta època, l'Imperi Romà. Molts dels seus emperadors van conquistar els territoris de la Mediterrània. Segurament en coneixeu algun d'ells, sobretot el gran anomenat Julio César. L'imperi es va fer tan gran que entre els territoris hi havia múltiples baralles. Per això, al final, l'imperi es va trencar i es va dividir en dues parts, l'Imperi Romà Occidental, amb capital a Roma, i l'Imperi Romà Oriental, en la capital en Constantinoble. Però al món no solament existia l'Imperi Romà, sinó que hi havia moltes altres civilitzacions que intentaven atacar l'imperi per les seues fronteres, per poder així guanyar-los terreny a l'imperi. Què va passar? Que en l'any 410 les tropes del visigot Alarico van saquejar la ciutat de Roma i fou així com l'Imperi Romà d'Occident va caure.